La Universitat Politècnica de València i les empreses IDS Topografia i Ecofors han signat un conveni per a la creació de la Càtedra IDS Ecofors UPV, l'objectiu de la qual és la promoció d'aplicacions basades en drons per a la digitalització i sostenibilitat del sector agroalimentari. La professora Costanza Rubio és la directora de la càtedra. L'objectiu de la càtedra és acercar el món empresarial a l'estudiantat i sobretot en un àrea com és la digitalització i la sostenibilitat del sector agroalimentari que jo crec que és molt necessari en aquests moments. La càtedra vol provar els avantatges de l'aplicació de tractaments per als cultius mitjançant drons. L'objectiu de la càtedra és poder demostrar totes les avantatges que té el dron amb el producte d'Ecoforce de, de i l'oportunitat de la universitat és a, a part de, de demostrar totes les ventatges que, que té l'aplicació en el dron, poder acostar als alumnes, que al final és demostrar-los que és el futur. La utilització d'aquesta tecnologia facilita les aplicacions homogènies de tractaments en els cultius sense danyar-los, redueix la petjada de carboni i permet arribar a terrenys inaccessibles sense compactar-los. A més, augmenta l'eficiència dels productes que s'hi apliquen. Mitjançant la càtedra es vol treballar en aquesta direcció. Si sí, en comptes de eh, un rendiment, aconseguim tenir un 10, un 15% més de rendiment, sols en l'aplicació d'un biostimulant, que és una pràctica molt econòmica, eh, revolucionaríem l'agricultura en aplicacions de treball volumen. La càtedra també repercutirà positivament en l'ocupabilitat dels futurs enginyers i enginyeres de la UPB, ja que facilitarà un contacte directe amb aquesta tecnologia clau